Vosaltres sabeu desxifrar el cel? Jo no en sabia fins que no vaig llegir aquest llibre. El cel ens indica el nostre camí i el vent el nostre destí. Només s'ha de saber llegir. Això tampoc ho sabíeu? Doncs bé, la manera de saber-ho és agafant-nos de la mà del vent i llegint aquesta història. Avui us recomano Clàudia a Clips de Lectura. Que si pogués desconnectaria del món, de les classes de l'escola, de la seva detestada professora, la Moretti, de la seva mare, dels motors del Serpentone i de tothom qui l'envolta, si no fos per la seva estimada Madlina, la seva bicicleta. Amb ella pot marxar de la realitat, volar sobre els pedals i estar amb els pensaments als núvols, que ja és el que fa habitualment. I és per això que la Madlina és la seva millor companyia. Però tot això va canviar un dia de pluja que va tocar amb un ciclista. Un noi que va pensar que no tornaria a veure mai més, però anava ben errada. La Clàudia coneixerà noves persones en aquest trajecte, com l'Emma Quiladre, la nova noia de la classe, pel roig amb piguetes, i el pitjor de tot, estava decidida a fer-se amiga de la Clàudia. Després hi ha la Lucía, una noia que en realitat ha conegut des de sempre, però que no s'havien dirigit la paraula fins a aquest moment. Bona nena, li cau bé tothom, grassaneta, i el Bruno, que per la Clàudia segur que és el major descobriment que ha fet mai, perquè amb ell va descobrir l'amor, una cosa que mai pensava que li passés dins ella. Aquest llibre m'ha agradat molt perquè el seu argument és completament diferent al d'altres històries. Una història que sembla perfectament assequible a la vida real, però amb uns tocs de màgia que la fan especial. Un llibre molt recomanable per gent d'11 a 14 anys. El títol original de la història és Ària, ja que en italià vol dir vent, i és en el que es basa la història, el vent i com podem aprendre el seu idioma. Aquesta original història ha estat escrita per Míriam Dubini, nascuda a Milà i que ha escrit altres històries de les quals ja hem parlat com Laila Blue. I ara passem a curiositats sobre aquesta història. Em sembla que és una trilogia completa perquè hi ha un segon llibre titulat Buscant l'amor i no sé com es diu el tercer, però sé que he vist una imatge per internet que diu Ària, la trilogia completa, o sigui que si m'assabento de res més ja us ho faré saber. I finalment només queda una cosa per dir. Mentre us espereu a saber més notícies sobre la Clàudia, llegiu-vos la seva primera història. Si us en voleu informar una miqueta més o llegir-ne fragments, podeu entrar al Twitter de recomanacions de llibres @recomanacionsl i mirar tots els tuits que portin el hashtag Clàudia, que són petits fragments que he anat piulant sobre el llibre perquè me l'he llegit aquest estiu. Bé, espero que us hagi agradat aquest clip i ens veiem en el següent. Adeu!